Sí. Has vist l'autobús aquest de la Teoir? Sí. És que jo no sé com se'ls ha ocorregut passejar-se aquesta setmana, que és la del Dia de la Dona, amb una foto de Hitler i amb el lema Stop Feminazis. No ho sé. Bueno, pensa que aquesta gent té moltes fotos de Hitler a casa. Ja no deuen saber on posar-les. Clar, però és que em sembla increïble que encara se'ns insulti dient-nos feminazis. No. És que jo no sé d'on ho treuen. Què, anem a dinar? Jo sí. Tu, Agnès? M'heu vist? Tots els diaris han fet especial sobre el Dia de la Dona. Tothom parla de feminisme, demà vaga. Estem a punt d'aconseguir la plena igualtat. Home, no sé... Pensa que 8 de cada 10 llocs de treball més ben pagats estan ocupats per homes. Però cada cop hi ha més dones als centres de decisió. Decisions com ara posar una rentadora de roba blanca de color? Perquè el 70% de les feines de casa encara les fem les dones. I els mitjans? Els mitjans de comunicació cada cop es parla més de feminisme. Sí, però només un dia a l'any. La setmana que ve serem com el Pere Navarro. Ningú en recordarà. No, però els informes diuen que cada cop tenim més presència a la tele. Mira. Bé, de fet, és només una dona. La Pilar Rahola. Que, per cert, el Polònia la fa un home. Com si l'Obama el fes un actor blanc pintat de negre. Això també va passar. Com pot ser que el 2019 encara estiguem així? Ens van dir que si posàvem faldilletes als ninotets dels semàfors, aconseguiríem la plena igualtat! Que si la nova pel·li de Cazafantasmes la feien ties, trencaríem tòpics! Ei, estem lluny de la perfecció, d'acord? Però estem mobilitzades i ho seguirem estant tot el temps que faci falta. És clar que sí. Sí. Mira ara mateix. Estem fent un sketch sobre el feminisme on només hi surten dones sense cap tonteria gratuïta. Ah. Eh? És veritat, sí. Sí, clar que sí que estem avançant. Ai. Va, que no estem tan mal. Vinga, va, anem a dinar. Vinga, anem, vinga. Ara vinc. Joé, macho! La de tonterías que tiene que hacer uno para arrimarse a tres jambacas en un sketch. ¿No?